Hola a tothom. Aquest és el quart vídeo sobre l'accentuació. Fins ara hem vist com separen síl·labes, com detectar la tònica i com classificar les paraules segons la posició de la tònica. En aquest vídeo el que veurem és quines són les regles d'accentuació que serviran per saber després si en una determinada paraula hi hem de col·locar un accent gràfic. Per tant, aquesta quarta habilitat d'avui, d'aquest vídeo, és conèixer les regles d'accentuació. L'explicació clàssica que trobareu a tots els llibres català diu això. Quan s'hi posa l'accent gràfic? Quan es posa l'accent gràfic en una paraula? Doncs com que sabem classificar en agudes, planes i esdrúixoles, diem a les paraules agudes hi posem l'accent si acaben en a, e, i, o, u, as, es, is, os, us, en una d'aquestes 12 terminacions. I recordeu que la i i la u d'un diftong no es consideren vocals. D'acord? No són vocals, es consideren aquí semivocals, semiconsonants. Fixeu-vos, ai, ou, ei, per exemple. Les vocals de la síl·laba són a, o, però no la i o la u final. Molt bé. Posem exemples. Primer esborro per fer una mica d'espai. Poso exemples de paraules agudes, algunes amb accent i altres sense, perquè veieu com va la regla. Escolar, el que ajuda a missa. Perdré. Patir, per patinar. Cantor. Algú. A, e, i, o, u. Vindràs. Pugés. Sentís. Arròs. Pallús. As, es, is, os, us. I finalment, aprèn, i en 20, Berlín. Acaben a les 12 terminacions, són agudes, porten accent. No em portarà, per exemple, escolar. Per exemple, calendari escolar. Doncs no porta accent perquè acaba amb R. Esquer, acaba amb R, no porta accent. Patir, del verb patir, no porta accent, encara que es pronuncia igual que l'altre patir, perquè acaba amb R. Cantor, el que canta. Segur, encara que no pronunciem la R, no hi posem pas accent. Aquí, per exemple, sabem, acaba amb M. Seguim, acaba amb M. Són agudes, però no porten accent. Samurai, acaba amb I, però aquesta I és una semivocal, no porta accent. Veieu, amb una U consonàntica també. Aprenent, per més que acabi amb en, hi ha una T ortogràfica, per tant, no porta accent. O bé, seguint, tampoc porta accent. Tampoc portaran accent aquestes agudes. Estan, portaran, Ramon, algun, perquè fixeu-vos que entre les paraules agudes que acaben amb ena no hi ha ni la an, ni la on, ni la un. Hem vist les agudes. Ara vegem les planes. Si una paraula és plana, s'accentuarà quan no acabi en cap d'aquestes terminacions. D'acord? Si no acaba en cap d'aquelles terminacions. A, i, o, a, Jesús, en, in. Una altra manera de veure-ho, una altra manera de dir-ho, podria ser s'accentuen si acaben en una consonant que no sigui ni S, perquè tenim as, es, is, us, ni N en els grups en, in. És una altra manera de veure-ho.
Algun exemple. Bròquil, plana, acaba amb consonant. Préssec. Estàveu, acaba amb un diftong. Parlàvem, amb M. Ràpid. Veieu? Són tot paraules planes, però que no acaben en cap d'aquelles terminacions. Per tant, accent. I anem a les esdrúixoles. Les esdrúixoles s'accentuen totes. En posem algun exemple. Mecànica, història, aquí hem de saber que la I i la A se separen, bèstia, d'acord? Un accent i s'ha acabat. Fixeu-vos que saber-se aquestes regles de memòria és d'allò més fàcil, i de fet la immensa majoria dels estudiants les saben de memòria. La pregunta és, aleshores, per què els que accentuen bé no són la immensa majoria? Doncs bé, perquè els falla alguna de les altres 3 habilitats anteriors que s'han saltat, o bé la 5a, que és la que veurem al proper vídeo. I per tant no us el perdeu, perquè si no viuríeu tota la vida amb la incògnita de quina és aquesta 5a habilitat. Mentrestant, doncs, cliqueu a m'agrada si us ha semblat útil aquest vídeo, subscriviu-vos al canal si no ho heu fet i deixeu-me algun comentari a la meva pàgina. Aquí us deixo l'adreça de la meva pàgina. Doncs fins a la propera.